Des del Partit Popular no podem més que celebrar el giro socialista respecte a la reivindicació de més trens de rodalies per al nord de la província de Castelló manifestat en els últims dies. I és eh, ara el que hem de fer és preguntar al Partit Socialista si aquesta postura eh, és un mero càlcul electoralista quan arriben eleccions o és una convicció sincera tal com venim demostrant en el nostre treball des del Partit Popular des de fa més de sis anys. Les declaracions fetes per Evaristo Martí, el secretari general dels socialistes de, dels ports maestrat, eh, són eh, esperançadores i aquí nosaltres el que volem fer és recordar-los als socialistes que els trens de Rodalies han sigut, són i seran d'interès general per a la província per la, per la vertebració que d'ella se derivaria i per el benefici social que generarien en el nord de la província de Castelló. Això que ara descobreixen els socialistes és allò que venim defensant des del Partit Popular des de fa anys i que el Partit Socialista ens negava, i ens negava perquè quan governava el Partit Socialista a Madrid les úniques respostes que teníem eh, els ciutadans del nord de la província de Castelló per part del govern central eren o el silenci del subdelegat del govern o la mofa des de Renfe i el Ministeri de, de Foment. Per tant, eh, no és que ara eh, s'ha deixat de, de reivindicar, sinó que antes mos tocava reivindicar per tots els mitjans possibles perquè el govern no ens escoltava, ara el que fem és treballar en el Ministeri comptant en l'ajuda de la Generalitat per a obtenir les solucions que els socialistes mos van negar. Però, en definitiva, avui és un gran dia perquè, per fi, al final els socialistes han reconegut el problema, han assumit el discurs en defensa dels castellonencs que venim fent des del Partit Popular i estic convençut que en poques setmanes podrem celebrar tots junts una solució que dotarà a la nostra comarca dels trens de rodalia que necessitem.